Mirau quin planters més polits. Clavell de moro, fàbrega, clavell de paper... Tot això estan preparant la gent de Local 21 des de fa mesos. Vaig a veure que me mostrin com ho han fet. Molt bones, Biel. Tens una florada aquí, oi? Bona, Sílvia, mira que xulo, mira això, quina passada. Escolta, quant de planters heu fet enguany? Enguany hem fet entre 8.000 i 9.000. I això per a què ho feis, tant de planter? Això és una iniciativa de gent de Local 21 i va sortir aquesta idea. És a dir, d'animar la gent que tregui plantes. I fèiem, el darrer cap de setmana del mes de maig, convidam a tot el poble a que tregui ramells, que adornis els balcons, les entrades... Que floreixi Ferreries. Que floreixi Ferreries. I a partir d'aquí, nosaltres ens atalentam a la iniciativa. Vam sembrar tot aquest 8.000, entre 8.000 i 9.000 planters, ho sembrem nosaltres mateixos, amb els voluntaris, ho regam, i quan ho tenim més o menys un poc florit, ho dic a la plaça i a preu simbòlic ho compartim amb la gent, ho venem en preu simbòlic. Si t'assembla bé, Biel, jo vaig a veure la feina que ha estat de fer els planters. En Xoc Pellicer, que ets especialista, t'ho explicarà. Xoc, te veig ben enfeinat, eh? Hola, bon dia, Sílvia. Sí, anem, tenim feina. Escolta, què estàs fent ara? Mira, ara estic repicant ufàbega en aquest moment. Estic repicant, això és un planter que vam fer fa quasi un mes. Ja ha crescut un poc. I ara ho repicam, ho passam dins una bandeja perquè tingui una mica més d'espai, que ja està molt espès. En quantes plantes o en quant de tipus de ramells ho heu fet, en això? Això devem tenir, jo ara exactament no ho sé, però 12 varietats devem tenir de plantes. Te sembla bé si m'ho mostres a fer, que jo això no ho he fet mai. Sí, mira, perfectament. Mira, això simplement és agafar, tu agafes d'aquí, de cap munt, agafes 3 o 4 plantetes, fas un foradet aquí... Li fas anar s'arrels dintre i ho pitges una mica. Jo això ho he de provar. Trobes en coratge? Vinga. Així és bo? Així. Que s'arrel vagin dins la terra, una mica pitjada... No sé si me guanyaré jo espà de jardinera... No m'han fet els 10.000, que sortiran bé, no tinguis cap problema. Segur. Ho donant per bo? Ho donant per bo. Segur que ferren. Escolta, i una vegada això ja ha crescut un poc... Aquests planters que ja tenim aquí, cap a on van? Una vegada tenim això que ja ha crescut aquí dintre, ho traiem de fora un quants dies perquè s'aclimatin també ben el sol, i després a la plaça a vendre, vull dir que... Anem cap allà? Anem cap allà, anem-hi. Vinga-hi. Cada dissabte matí, des de fa 6 anys, quan la primavera ja guaita, munten paradet enmig del poble perquè ningú es quedi sense. Ja veus l'ambient que hi ha, la gent ja mos espera, com que ja ho saben d'aquests anys, cada dissabte tenim cor de gent aquí que us espera. Vaig a xerrar amb una d'elles. Escolta, vostè que se n'endurà cap a casa. Sí, clar que sí. I això ho sembra. Clar, ho sembra i després el dia de Ferreries floreix, ho han de posar ben polit. Està tot ja ben polit i ben florit. Ben florit. Aquesta quina planta és? Aquesta. Vale, doncs me'n posi 4. Escolta. Veig que aquí també vos enduïs per sembrar, cap vostre. Sí, cada any. I avui què t'endús? Un pot de petúnia? Un pot de petúnia i a lo millor m'enduré aquesta d'aquí, una nevada, que també és molt guapa, la flor. I bueno, ja amb això ja en tindrem prou. Escolta, que te podríem acompanyar? Sí. Ho vas a sembrar ara? Ara mateix. Idò, venim i mos mostres com ho fas. Clar que sí. Perfecte. Glòria, quin pati més polit que tens. Gràcies. Escolta, això ara ja que trasplantaré. Sí, això mateix. A veure, com ho feim? Mira, això feim un clotet. Sí? Agafam el remell que han comprat allà, en el mercat. Això és una nevada, m'has dit, és bo? Això és una nevada i això és una... Petúnia. Una petúnia. Feim un clotet bastant gros perquè quedi la planta endins. I que quedi així, ben polit. Sí. I això quantes vegades ho han de regar, m'has dit? Això una vegada, ara quan faci més calor. Ara... Amb una vegada en el dia, un poquet es vespre, sobretot, que ja no doni el sol perquè les arrels s'aguantin millor. I bueno, i són plantes molt agraïdes. I queda un pati com aquest, que és un dels patis que lluirà enguany per Ferreries Floreix.